La mort de l'Antonio va causar una gran impressió entre els veïns de la plaça. D'una manera espontània, tothom va voler expressar-li a la Belina que compartia el seu dolor. L'Antonio era així. Un home d'una peça. Generós. Tenia tota la vida per davant. No s'ho va pensar ni un moment. Era seriós, esquerp. Però tenia un cor immens. Tan bon punt vam saber la notícia, el Ramon i jo vam suspendre el nostre viatge i vam tornar a Barcelona. La Núria i tots nosaltres estàvem desfets. Ens semblava un fet terriblement injust, un crim gratuït i una prova ben evident que n'hi ha molts que no estaven disposats de cap de les maneres a permetre que les coses canviessin. Esto era de Antonio. Lo que tenía en casa. Poca cosa. Bueno, también están los libros, pero si puedo me gustaría quedármelos. Claro, hija. Esta camisa se la compré yo. Pocos días antes que lo detuviera. ¿Se la llegó a poner alguna vez? Llévatelo. Llévatelo todo. No lo quiero. ¿Qué va a hacer ahora, niña? ¿Qué vamos a hacer? Lo que él hubiera hecho, luchar, no dejarnos vencer. Eso tú. Tú aún tienes por qué luchar. Pero yo. Yo no entiendo de esa cosa. Yo lo único que sé es que a mi hijo me lo han matado. Igual que me mataron a su padre. Nosotros nunca hicimos daño a nadie. ¿Por qué nos han hecho esto? ¿Por qué? Si tú lloras, no puedo. ¿Recuerdas la primera vez que lo cogió la policía? La Rosy, tú erais pequeña aún. Siempre estaba discutiendo con su padre por la dichosa política. Pero su padre fue con mí ese día. Y cuando supo que le habían pegado, lloró. Mi Paco lloró. Yo nunca se lo dije a Antonio. Debería haberlo hecho. Debería, él lo quería. Y él lo sabía. Pero los hombres no son como nosotras, ¿verdad? Mi niña.
bien, pero dime eso, no, tío. Estoy embarazada, mamá. Rosy. Hija, de verdad. Rosy. No en saben res. No han detingut ningú i no crec que ho facin. Diuen que continuen investigant. És clar. Què han de dir? Qui? Estan infiltrats per tot arreu. A la mateixa policia. Tothom ho sap. I fan els ulls grossos. Des de l'enterrament que no has sortit de casa. No m'agrada veure't així. Vols que t'acompanyi al bufet? No tinc por si és això el que et penses. A més, a mi no em faran res, almenys de moment. La policia diu que estiguem tranquils. Que ens protegiran. Encara que no sé què és pitjor. I què heu decidit amb la René? Us n'aneu a França? Com vols que me'n vagi després del que ha passat? Te n'adones, Llorenç? Quina ironia del destí. Vaig fer la guerra per lluitar contra els comunistes. I ara? Un comunista ha sacrificat la seva vida per salvar-me. Va, oblida el passat. Tots hem canviat. Tu, jo, tothom. Però tant se val el que pensem. Ara podem anar junts, tots els que volem, un futur diferent per aquest país. Un futur en què governi la raó i no les pistoles. No sóc només jo. El Ramon també hi ha insistit molt. No té sentit que continuïs aquí tota sola. Ja estic acostumada. He estat sola molt de temps mentre l'Antonio era a la presó. No és el mateix. L'Antonio... No tornarà. Ja ho sé. No és això, Núria. L'Antonio també ho hauria volgut així. Mira, no t'estic dient que deixis el teu pis si no vols. Però pots venir amb nosaltres una temporada. No, mare. Aquest és el meu lloc i aquí és on he d'estar. Perquè la vida continua. Això és el que hauria volgut l'Antonio, no que fugís. No és una fugida, Núria. Necessites algú que et faci companyia. Un mes, dues setmanes, no et quedis tota sola. No ho entens. No em puc ensorrar. No puc permetre que el dolor s'apoderi de mi, que m'impedeixi prendre decisions i pensar. He de lluitar. Perquè el que ha passat amb l'Antonio no torni a passar mai més en aquest país. Perquè si entre tots no aturem la violència, tot haurà estat inútil. Totes aquestes morts, la mort de l'Antonio, haurà estat inútil. No ho entens? Núria, filla meva, qui vols convèncer? No et neguis a plorar, filla. De vegades és bo plorar i també cridar. Això no et fa més dèbil, et fa més humana. Filla. Mai no m'havia sentit tan pròxima a la meva filla com aquella nit. La Núria, sempre tan esquerpa, tan suficient, tan avesada a reprimir les seves emocions, plorava per la mort de l'home que havia estimat, com vaig plorar jo després de la guerra quan em pensava que havia perdut el Ramon per sempre. I llavors vaig pensar que si no hagués estat convençuda que el Ramon era mort i no m'hagués casat amb el Frederic, potser la Núria no hauria nascut i ara no podria tenir-la aquí, adormida als meus braços com quan era petita. El 9 d'abril de 1977, dissabte de Glòria, el govern d'Adolfo Suárez decidia, d'una manera inesperada, legalitzar el Partit Comunista. Fins aquell moment, els sectors més conservadors de l'antic règim estaven convençuts que Suárez mai no s'arriscaria a fer aquest pas. Però el president del govern i el rei sabien que sense aquesta legalització, el projecte de reforma democràtica no tindria credibilitat. 6 dies després, es van convocar les primeres eleccions generals que es celebraven a Espanya des del 1936 i la plaça es va omplir de cartells i de banderes. Que no, Mingo, que no. Que no, què? Que aquesta bandera no te la deixaran posar. Per què no? No tenim democràcia o què? Democràcia potser sí, però Espanya és una monarquia. I això a qui li han preguntat? A mi no, pots estar ben segur. És que no cal que t'ho preguntin, és una monarquia... Per què? Perquè és una monarquia, ja està. És una monarquia, perquè li va sortir dels collons al Franco. Pel que vulguis, però aquesta bandera no la pots posar. Que no? Ja veurem, si no. Pregunta, pregunta aviam què diuen. Domingo, aquesta bandera no està permitida. Ah. No nos pongas en un compromís, hombre. Pues si esta no està permitida, seguro que aquella tampoco. Hòstia!
Perdone, señores agentes, pero esa bandera no es mía. Yo no sé quién l'haurà puesto. Ahora enseguida la quito. Anarquista, que ets un anarquista, que ho tenies ben amagat. Calla, que aquest nazi ens sentirà. A les barricades, a les barricades. No, si esa se puede quedar. De esa no nos han dicho nada, ¿verdad, tú? Van ser uns informes de no res, però estic content d'haver col·laborat a l'aprovació del catàleg d'edificis històrics de Barcelona. Uns informes de no res? Ets massa modest. Hola. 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 No sabia que acabessis les classes tan tard. Estic preparant un treball amb un company. Havíem de recollir dades a la biblioteca. Un company? A veure si encara hauré de tenir gelos. Au, va, Ramon. I a vosaltres com us va això de les llistes? A poc a poc. Hi ha dies que tothom vol ser candidat i altres que no vol ser ningú. Saps que al Ramon li han demanat que figuri les llistes? Però, és clar, ell és dels que es volen fer pregar. Sí, però jo ja els he dit que a mi millor que no hi comptin. Però per què no? Si series un diputat magnífic. Que es deixi de diputats, que ja ens va donar un bon susto. Però tot això ja ha passat, ara estic bé. No, la teva mare té raó. Tu ja no estàs per fer excessos. Què dius ara? Ni que fos un vell. El cas és que hi han insistit molt. I els he dit que només acceptaria anar-hi com a suplent. És una mera formalitat per completar la candidatura. Ofrezco a mi patria la renuncia de los derechos históricos de la monarquía española, sus títulos, privilegios y la jefatura de la familia y casa real de España que recibí de mi padre, el rey Alfonso XIII, deseando conservar para mí y usar como hasta ahora el título de conde de Barcelona. Es pot saber de què rius? Jo de res. Tu riu-te'n, riu-te'n. Si no fos per la teva mare, que sempre et fa costat. Ja et vaig dir que jo no vaig posar cap bandera. Sí, i jo m'ho crec. I tots aquests cartells que han aparegut aquí davant la porta? Mira'ls, no voteu, visca l'anarquisme, partit dels treballadors d'Espanya, tot gent de la teva corda. Cap de l'OCDE, ni de la democràcia cristiana, ni dels liberals. Quina casualitat. Hi ha fantasmes per tot arreu. Fantasmes, fantasmes. Aquí l'únic fantasma ets tu. Encara embassaràs el cafè amb llet i és per la Rossi, eh? Rossi. Nazi, però no havies de dur aquells paquets? Oh, digue-li al teu home que m'ha enviat a buscar aquest cafè amb llet per tu. Diu que les embarassades, si no preneu alguna cosa de tant en tant, us maregeu. Quina mania. Jo estic bé, no necessito prendre res. Però què dius, dona, que encara tindrem un disgust? Que no vull res, ni xocolata, ni gelats, ni cafè amb llet. Però ho he deixat a ser el pat. Oh, entra, entra. Ai. I llavors què faig amb el cafè amb llet? Dom, ja me'l prendré jo. Hola, vingo. Hola, Joaquim. Què? Sí que ho duia amagat, el Ramon. Què? Aquí, sí que va a les llistes. El número 11, Ramon Comas i Castells. Tornar a treballar l'ha ajudat molt. Quan estàs deprimit, el pitjor és no tenir res a fer. El que més el preocupa ara és la seva neboda. Se'n considera responsable i... Jo li vaig dir que no es turmentés. No s'ho treu del cap. Pobre Núria. Tota sola. I des que va perdre les classes, sense més feina que aquell bufet tan petit. Hola. Hola. Me'n vaig a l'escola de la nena. Hi ha reunió de pares. Et fa res anar-hi tu sola? És clar que no. Ja hi estic acostumada. Adéu. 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 Quina enveja que em fa. Si pogués dormir com ella a la nit. Ai. No tens ganes de fumar? Què? Que agafis un cigarret i que fumis. Va, encén-lo. Què fas? Calla. Saps que no has de fumar, ho vas prometre. I això també. No sé de què em parles. Au, va, Ramon. Vas dir que no t'hi presentaries. No és per aquí, llibre de la Rodoreda? Sí. Te l'has deixat aquí. Gràcies. Què passa? No res. Per l'amor de Déu, Ramon. Aquestes coses no es poden amagar.
Quines coses? Doncs que els del partit han decidit que fos candidat i no els he sabut dir que no. Vas dir que t'hi presentaries, si no et quedava més remei, però com a suplent. D'això res. A la llista, i no precisament dels últims. Ramon. Calla, ja en parlarem després. Encara tindrem un disgust. Què dius? No res, està dormint. El Ramon sabia ser convincent quan volia. Em va prometre que al partit li havien posat les coses molt fàcils, que només faria uns quants mítings, els menys compromesos. I jo el vaig creure, però no pas la Carmeta. Ella el coneixia més bé. Si us demano el vot pel nostre partit, és perquè crec que és el que pot defensar millor els interessos de gent com vosaltres. Aquest és un país de gent treballadora, un país lliure, respectuós, solidari. És per aquesta Catalunya que vull lluitar. I us prometo que ho farem si ens doneu la vostra confiança. El Ramon ho feia bé. Era un home senzill i parlava amb el cor. I se'l veia content, platòric. El Llorenç l'acompanyava a tots els mítings, cada vegada més freqüents. La campanya avançava. El Ramon no parava mai a casa, ni tenia temps d'ocupar-se de les botigues. Per això, malgrat les seves reticències, n'havia confiat la gestió al Jaume. Jo, mentrestant, anava a classe i preparava els exàmens de primer curs. Si no fos perquè no em podia treure del cap el patiment de la Núria, osaria dir que va ser una de les èpoques més intenses i felices de la nostra vida. Ja sé que havíem quedat avui per parlar d'aquest tema, però no puc. M'han trucat del partit. Hi ha hagut canvi de plans i me n'he d'anar aigua freda. Vols dir? Un dia ens toca un poble gran, un altre un de petit. Hi ha candidats que en fan 3 o 4 al dia. Ramon, has de trobar un moment. Volen una resposta ja. Hem de prendre decisions. Doncs que s'esperin. Vols que parli jo? I que els digui no, que... tu no has de dir res. Però si és que aquestes neveres no es venen. Però sí les rentadores i la resta de la línia blanca. Ens ofereixen les millors condicions i no estic disposat a perdre-les. Però els altres ens han ofert les mateixes condicions. I pel que fa a la línia marró... No, he dit que no! I tu no tinguis tanta iniciativa. L'última idea teva de poc no ens costa un disgust. Molt bé. Doncs si el que passa és que no confies en mi ni en el meu criteri, digueu. Però estigues per les botigues quan s'han de prendre decisions. Tu a mi no m'has de dir el que he de fer. Limita't a fer la teva feina! Merda! Què et passa? Res. Fos el pit. Et fa mal? Et passa o no? No ho sé. Deixa'm. Va, anem al clínic. Calla. Si no vens, pujo i li dic a la Isabel. No, estic millor, Jaume, t'ho prometo. Va, anem al clínic, Ramon. Què hace aquí? ¿A quién se le ocurre subir tanta escalera? No et preocupis, m'ha acompanyat el Jaumet. Pues no te bajes sola, ¿eh? Yo me espero el rato que haga falta. Els anys no perdonen, filleta. En recordo quan era més jove. En arribar a l'estiu, estava tot el dia al terrat. ¿Quieres que te traiga una silla de casa y te sienta? Em passo la vida asseguda. Ah, quin solet més bo. I la Rosy, com està? Bé. Ella i l'Albert m'ho il·lusionau. Sobretot ell. Fa temps que no la veig. I a tu tampoc. Com que surto poc de casa. Ja. Esperava que vinguessis algun dia a fer-me una visita. Y habría ido, Carmeta. Pero es que... esa casa... no sé. Me encuentro rara. Como si molestase. Però què dius, dona? Tots t'aprecien. L'Isabel, el Ramon, el Llorenç... Sí, però su mujer... La Marta. No cal que digui res. En fi, paciència. I a la Rosy quan li toca? Allà per l'octubre, según dice el médico. Te n'adones? L'Antonio va donar la seva vida per salvar el Joaquim. I ara és com si Déu t'ho volgués compensar amb una altra vida. Sí, claro, però... no és el mateix. Sé molt bé què és tot això. Una dona pot suportar-ho tot,
fins la mort del seu home. Però un fill... un fill no s'oblida mai. ¿Y el Ramón? ¿Cómo le va con eso de la elección? Aquest noi s'ha begut l'enteniment. Quina falta li feien les eleccions. S'ha de cuidar. Jo sé que no està bé i no paro de repetir-li. Però ell no fa cas de ningú. En la tenda, por lo menos, tiene al Jaume. Algo de trabajo le quitará. No creguis. El Ramon és dels que es pensen que tot ho han de fer ells. Pobre Jaume. S'ha de tenir molta paciència per treballar amb el Ramon. I t'ho dic jo, que sóc sa mare. Ja has sentit el metge. T'hauries d'haver quedat ingressat. Fer-te proves... Ja t'he dit que no puc, tinc feina. Tens foc? Hòstia, Ramon, ets boig o què? T'han dit que no fumis, cony. També m'han dit que no era res, una falsa alarma. Només sents el que t'interessa. Un altre avís, Ramon. El metge ha dit que has de reposar. Medicar-te. Fer-te no sé quantes proves. I no fumar. Si no vols que t'agafi... Ja ho faré, cony, ja ho faré. Mira, Jaume, ja ho sé, que tot això ho fas per mi, però no passarà res. Quan acabi la campanya, ja faré tot el que ha dit el metge, t'ho prometo. Va. I ara, tu a la botiga i jo a la feina. Tu sabràs. Jaume! I una paraula a ningú, ja ho sé. M'has promès. Perdoni, té foc? Gràcies. Quan he sortit de la biblioteca he trucat a la Núria per si volia que sopéssim juntes. Com està? Ella diu que bé. Hem quedat per demà. El míting d'avui, en acabar, se m'ha costat un home. M'ha abraçat. I m'ha ensenyat un carnet de quan la guerra. Se'l veia tan emocionat. I segur que tu també t'has emocionat. De sobte m'he sentit... no sé com dir-ho... important. Veure que aquell home confiava en mi. Que hi ha molta gent que confia en nosaltres. I ara no em puc fer enrere. Seria com... seria com... com trair-los, oi, quan tens? Que sembla ridícul. Jo, sempre tan escèptic, i ara... m'agrada el que faig, Isabel. M'agrada, em sento... em sento tan viu, tan content. I només m'he fumat 4 cigarros. La Teresa hi ha insistit molt, vol que vingui. Ai, fill, un sopar fora de casa, quina necessitat n'hi ha? Ja em costa prou baixar les escales. Hola, Alberto Musso en Santa Creu? Sí. Una notificació. Dóna'm, jo firmaré. A més, un restaurant, això és caríssim. Que no, fa molta il·lusió celebrar un aniversari de casament com cal. També comptem amb la Isabel i amb el Ramon, és clar. Si el veu, li dirà, si us plau. Ell i el Llorenç se n'anaven no sé on. Buenos días. Buenos días. Per la botiga ve poc, oi? No gaire. Bé, i si va estar una estona. I com el vas veure? Com estava? Bé, rondinant com sempre. Ja el coneix. Vull dir d'aspecte. Aquests dies em fa l'efecte que fa mala cara. Doncs... no, no, a mi em va semblar que estava bé. De petit no sabies dir mentides. T'enxampava sempre. I encara no n'has après. Que no, iaia, que està bé. Carmeta, bon dia. Bon dia. Té, és per tu. Què és? Medias descanso. Especiales para la mujer embarazada. Ai, mira que ets plom, eh? A les meves cames no els hi passa res. Té. Què és això? Què passa? Una cosa terrible. M'han fet president d'una taula electoral. I què?
que jo no sé si ho sabré fer. I si m'equivoco? Segur que em posaran una multa o em fotran a la presó. Qui t'agafa, tu, ara? I si no hi anés? Si els dic que estic malalt o que no sé llegir... Albert, sisplau, prou. I per què no hi vas tu i els dius que jo no puc? L'únic que vull és que el vigilis. Però com vol que ho faci? Ja li he dit que el Ramon està... Bé, sí, ja ho sé, però vigila'l. Parla també. Què? Això de la política és una cosa ben estranya. És gairebé tan important el que es diu com la manera de dir-ho. Ai, no sé de què parles. Del Ramon. Connecta amb la gent. No sé, s'expressa d'una manera directa, amb paraules que pot entendre tothom. Ah, sí? Sí, són coses que no s'aprenen. És com un do. Ara resultarà que el Ramon és un gran polític. No, no es tracta que sigui gran o petit, però és un polític. I podria tenir molt de futur, si volgués. No sé de què t'estranyes. Si ser polític és saber nedar entre dues aigües, el Ramon no li deu costar gens. Va. Ho ha fet tota la vida. No siguis injusta. Ja m'agradaria a mi parlar en públic amb la plom i la convicció que ho fa ell. Si m'hi atrevís. Sí. Ja fas prou acompanyant-lo tots aquests mítings. Sembles el seu secretari, no sé què pensaran de tu. Que pensin el que vulguin. Quan et poses així, sembles la meva mare. Adéu. Adéu. I diu que l'edifici que hi ha a l'entrada del poble és un magatzem de vins? Sí, però ja no es fa servir. La cooperativa pensava enderrocar-lo i fer-hi pisos. Però si és un edifici molt interessant. Jo crec que l'Ajuntament se l'hauria de quedar, rehabilitar-lo i convertir-lo, no sé, en una biblioteca o un centre cívic. Oi que sí, Ramon? Sí. Potser sí. Què passa? Et trobes pitjor? Què té? Vol que cridi el metge? No, no és res. Ha sigut el dinar. Amb la campanya no menjo gaire bé i tinc problemes amb les digestions. Ha començat a trobar-se malament poc després de sortir de Barcelona. He hagut de conduir tot el viatge, però quan hem arribat al poble semblava que es trobava millor. Si vol, podem suspendre el míting. No, això no. I perdríem poc. En aquest poble no n'hi ha gaires dels nostres. Per això mateix s'ha de fer. Però si tu no et trobes bé... S'ha de fer, Llorenç. Fins l'últim vot és necessari. Això és el que nosaltres oferim. Canviar per millorar. Per guanyar en llibertat, en justícia, en autonomia. I fer-ho d'una manera assenyada, preservant el nostre patrimoni, que és patrimoni de tots. No pas enderrocant pel gust d'enderrocar, construint, però sense destruir. Moltes gràcies. Confiem i esperem que podem comptar amb el vostre vot. Gràcies. Què? Com ho he fet? Bé, molt bé. De debò? Sí, home, sí. Hola. Jaume, no em diguis que també has vingut a fer campanya amb nosaltres. No. Passa res? No. Ha vingut una tieta de la Teresa a Barcelona. És d'un poble de per aquí. L'he acompanyat amb cotxe i quan he vist els cartells... M'has sentit? He arribat al final. Em pensava que parlava el Ramon. Sí, però avui no es trobava gaire bé. No. No, no és res. És el dinar. He menjat massa de pressa. I en Llorenç, perquè no em cansés, s'ha ofert a fer el míting, oi que sí? Sí, ha sigut idea meva. Ho estic superant, mare. T'ho prometo. Sí, ja ho sé. Però és important que estiguis ocupada i que t'agradi la feina. Has anat a la facultat. La facultat? Em vas dir que havies de parlar amb el teu antic cap de departament? Potser el curs que ve et tornen a necessitar. Oh, no. Ja m'han dit que no pensen contractar més professors. Per aquesta banda ho tinc bastant negre. Quina mala sort. Hauries d'haver fet oposicions. Mare, tu també? Perquè aquest bufet on ets no teniu gaire feina, oi que no? Ens en sortim com podem. Si almenys haguessis acceptat venir a viure amb nosaltres... Mare. Té, agafa això. No, no, no. No vull diners. Oh, agafa'ls. No vull que vagis sempre amb l'aigua al coll. No, mare, no els necessito. Mai no se sap. Poden sorgir imprevistos, coses que t'agradaria comprar-te. No, no. De debò. Au, va, agafa'ls. Així em quedo més tranquil·la.
si insisteixes. Però que consti que els agafo com un préstec. Quan pugui te'ls torno. Sí, filla, quan puguis. Et trobes bé, de debò? Tinc l'aspecte de trobar-me malament. Com que el tornar també és volgut que conduís jo? Home, per una vegada que puc disposar d'un xòfer de franc. Jo que estava tan preocupat i resulta que tu volies que et portessin com un senyor. Va, on anem demà? No en tinc ni idea. Ara passaré per la seu del partit i ho miraré. Amb tants mítings un dia ens equivocarem de poble. Si algun dia no et va bé venir o tens feina... Feina? Feina de no avorrir-me jo, sempre tancat a casa. Escolta, Ramon, no ho he fet gaire bé, oi? Que sí, home, que sí. Una cosa, no li comentis res a l'Isabel del que ha passat. Les dones de seguida s'amoïnen. Val més no preocupar-les. No pateixis. Però el Jaume... El Jaume no dirà res. Li he explicat tot el que ha passat. Si veiessis, s'ha fet un tip de riure. Per què? Perquè tot ha estat una comèdia per fer-te parlar, home. Com que sé que et fa por, m'he inventat una bona excusa per obligar-te. Però en què quedem? Et trobes malament o no? Tu què creus? Digue-li a la Isabel que pujo de seguida. Només serà un moment. No fan res de bo a la tele. La pago? Sí, jo no me la miro. Vols dir que no haurien d'haver arribat? Els homes, quan surten sols, ja se sap. Bé, pujo cap a dalt. Bona nit. Bona nit. Hola. Hola. Mira, ara parlàvem de vosaltres. Quines hores? Dona, Serrats del Penedès és una mica lluny, hi havia molt de trànsit. Bona nit, Isabel. Hola. I el Ramon? Ha anat un moment al partit a mirar uns papers, però ve de seguida. I què? Com ha anat avui? No pots ni imaginar-te el que ha passat. Què? He parlat jo. He fet el míting. Oh, tu? Com és? El Ramon m'ha demanat que parlés en lloc seu. Ah, sí? I això per què? Estava una mica cansat i... Cansat? Vols dir que no es trobava bé? No. Només era... Però què ha passat? Era un parany per fer-me parlar a mi. Si no, no m'hauria decidit mai. Però estàs segur? Tranquil·la, dona. Ja coneixes el Ramon. Ha sigut una bona ensarronada. Només et calia aquesta, tu. Fer mítings. Au, va, anem a dormir. Bona nit, Isabel. Bona nit. Aquell comentari del Llorenç m'hauria d'haver posat alerta, però jo confiava en el Ramon. Volia confiar en ell. I, a més, tenia els exàmens al damunt. Estava preocupada per la Núria. Quedaven pocs dies de campanya. I aquella nit, quan li vaig preguntar què havia passat, ell va riure. Els últims dies abans del 15 de juny es vivia una mena de follia col·lectiva. Només es parlava de les eleccions. Ens havien negat tant de temps el dret a manifestar el que pensàvem, que tothom hi volia dir la seva. I tu ja saps a qui votaràs, Hermínia? Ai, mira, Pepita, el meu marit encara s'ho està pensant, però jo li dic que hem de votar el Suárez. Oh, és tan guapo. Però si el Suárez no es presenta per Barcelona. Ja ho sé, no sóc tonta. Vull dir el partit del Suárez. I tu qui votaràs? Nosaltres ho tenim molt clar, eh? Ella votarà qui jo voti. I tu aniria bé que et deixessis de Suárez i votessis aquests, que són els bons. Ai, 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 el meu Marià... El teu Marià. El teu Marià no és monàrquic. Doncs aquests més monàrquics que ningú. A mi aquests no m'agraden, Pepita. A mi tampoc, dona'm. Però entre el meu home i el meu fill no fa més complir-me la botiga de paperassa. Tots dos volen que voti els seus. I tu què hi dius? Jo que sí. Després faré el que em doni la gana. Bon dia, Pepita. Tingui. Per si de cas, vostè i el seu marit s'ho pensen millor i volen votar aquests. Pacte Democràtic per Catalunya. És aquí on es presenta vostè, oi? Sí, senyora. Gent de tota confiança. Au, Ramon, fill. Ajuda'm a pujar a casa, que no sé què em passa avui a les cames. Ara? Però, mare, volia repartir tota aquesta propaganda. Ho faràs després, ara ajuda'm.
Tant de mal li fan les cames? No són les cames el que em fa mal, sinó el cap, de tant donar-hi voltes. Què passa ara? Què vols que passi? Que ta mare pateix per tu. Es preocupa de veure la vida que fas. O sigui, gairebé no vaig per les botigues, no fumo. Ja. Les eleccions són d'aquí 5 dies. 5 dies només, i després... Després què? Descansaré. T'hi prometo. Moltes llistes i moltes paperetes, però hi ha partits que no els han deixat presentar-se amb el seu nom. A mi el que més em fot és que els joves no puguem votar, perquè si poguéssim... Però jo no m'arronso. No em deixen posar la bandera de la República, però la nostra se l'hauran d'empassar, tant si els agrada com si no. I tu qui creus que guanyarà, ningú? Perquè hi ha un poti poti de noms que no hi ha qui s'hi entengui, eh? Aliança Socialista Democràtica, Partit Socialista Popular Català, Socialistes de Catalunya, Partit Socialista Unificat... Per mi se'ls poden rifar tots. Tu desperta't i beu-te la cervesa que se t'escalfarà. Sabeu? No em volen acceptar la renúncia a president de taula. Però si això no és res. Sí, això és el que diu la Rossi. Però i si m'equivoco i no ho faig bé? Hola, Domingo. Tot en ordre? Que no ve que sí. Ya estamos otra vez. Vamos a ver, ¿qué es esto? ¿Qué quiere que sea esto? Es un drapo para tapar el futbolín para que no se llene de polvo. Domingo, Domingo, ya está bien con la dichosa banderita. ¿Qué pasa? ¿Es que uno no puede ser devoto de la Semana Santa o qué? El Joaquim va anar superant a poc la depressió que li havia provocat la mort de l'Antonio i concentrava totes les seves energies a buscar-ne el culpable. Però tot eren entrebancs. La policia no es mostrava gens disposada a col·laborar. Preocupat per la seva neboda, li va oferir que anés a treballar amb ell, al seu bufet. Però la Núria li va dir que no s'hi veia amb cor i ho va refusar. Els companys de la Núria també van fer tot el possible per ajudar-la, perquè no s'aïllés. Li van demanar que no abandonés la feina quotidiana, ni les reunions, perquè justament aquesta dedicació li permetria anar sortint a poc del por on es trobava. Necessitaven gent per fer el control electoral a les diverses taules i li van proposar de participar-hi. Si vols, venim en un altre moment. No, no. Passeu, passeu. Perdona que ens hagin presentat sense avisar, però l'Albert et volia preguntar una cosa. Sí? Quina? Com es fa això de presidir una taula electoral? Era... És bo, àvia? Sí, molt. Però a casa no us hauria costat tants diners. I sabríem el que estem menjant. Ja devies tenir ganes d'acabar la campanya. Ara podràs descansar. No n'hi ha per tant. A més, ja ho veus. Fort com una roca. Sí, fort com una roca. Però Serrats no sé què li va agafar, que el va haver de substituir Llorenç. Ja ho sabia jo. T'ha faltat temps per anar-ho a explicar. Escolta, que jo no he dit res a ningú. Ni del míting, ni del... ni de res. De quina altra cosa no n'havies de dir res, Jaume? La llengua molt llarga tens tu. Si posessis el mateix interès a la feina, les botigues rutllarien millor. Escolta, si no estàs content amb mi, ho dius. I la pròxima vegada que t'hagin de dur el clínic... El clínic? Com el clínic? Res. No va ser res. Una revisió rutinària. Ja estàs content? Ja t'has carregat el sopar? Ramon, seu, sisplau. Allò del míting li vaig sentir dir al Llorenç i del clínic no en tenia ni idea. No vaig dir res perquè no va ser res. I vosaltres, les dones, tot ho exagereu. Ramon, sisplau, fes el favor de seure i disculpa't amb el Jaume perquè has estat molt injust amb ell. Ho sento. Perdona, estic una mica nerviós. On vas? Acaba de sopar. Tinc una reunió.
Vés amb ell, filla. Fes-lo entrar en raó. No, Carmeta. Estem celebrant l'aniversari de casament del Jaume i la Teresa i encara no hem acabat de sopar. L'endemà, dimecres 15 de juny de 1977, es celebraven a Espanya les primeres eleccions democràtiques des del 1936. T'has llevat? Tant d'hora? Sí, és que avui ja està ben preparat. Vols dir que no em fas un gramassa? I si diguéssim que has tingut un avortament? Hm? Això pot ser motiu de renúncia? Albert, això no ho diguis ni de broma. O t'engego pastafanga tu i la col·lecció sencera de ser padres. No, esclar. Tens raó. Però si seràs el president de taula més guapo i més llest de tot el barri. Ho dius de debò? Però, niña, ¿qué haces que aún no has puesto a calentar la leche? A l'Albert se le va a hacer tarde. Que voy, mama. ¿Y tú? ¿Ya sabes a quién va a votar? ¿A esto? Mamá. Estos son los de tu hermano, ¿no? Pues si son los de tu hermano, tienen que ser buenas personas. Porque tu hermano lo era, ¿no? Sí, claro. El mejor. Ja t'he dit que em perdonis. No sé què em va passar. Que et perdoni? Ramon, estàs jugant amb la teva salut. I el que més greu em sap és que no has tingut confiança en mi. Però si estic bé, que no em veus? Et prometo que a partir d'ara em cuidaré. Sí? I si surts diputat, què? No, dona. És impossible. Les enquestes ens... Ja no sé si creure't. Et dic que no. A partir d'ara em dedicaré a viure tranquil. Vull que parlis amb el Jaume. Allò d'ahir no va estar gens bé. Tens raó. Jo ho faré, més tard. No, ara. Ara no pot ser, no és a la botiga de la plaça. Doncs telefona-li. És massa d'hora. Quan tornem de votar? Paraula de candidat. Els candidats no mentim. Si no, quin sentit tindrien les eleccions? Va, anem. Primer hi vas tu, i després quan tornis hi aniré jo. Eh? I així la botiga no quedarà desatesa. Com vulguis. Té. Què és això? Els teus vots. Ah. Ah, i sobretot, no et descuidis el carnet, que si no, no podràs votar. Bon dia. Bon dia. Caram! Sí que s'ha llevat d'hora el senyoret. O és que encara no s'ha ficat al llit. A quina hora va arribar ahir? A les dues. Li vaig fer una infusió, per això me'n recordo. Doncs si vas anar a dormir les dues, avui deus estar cruixida. Jo no necessito dormir tant com tu. Vindràs a sopar, fill? No, no, he quedat amb els companys per seguir el resultat de les eleccions. Sort que tu i els teus companys encara no podeu votar. Perquè el dia que pugueu votar, aquest país se n'anirà en orris. Ai, fill, no m'agrada veure-us així. No em facis cas, mama. Té. Què és això? Vota'ls. Tu no ets una dona treballadora? Doncs vota'ls. Què fas? Me'n vaig, mare. I on vas tant d'hora? A fer el mateix que tu, a complir el meu deure. Quin deure? Jo mateixa som interventors dels diferents partits que es presenten a les eleccions. Per vigilar si ho faig malament? No, home, no. Per controlar que les eleccions siguin netes i que no es cometi cap irregularitat. Mm. Et prometo que si m'equivoco serà sense cap mala intenció. Que no, home, que no. Tots estem segurs que ho faràs molt bé. Oi que sí? Sí. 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 Ah, bé. Què esperem? Que sigui l'hora. Ja. Què? Ordena que obrin. Ah, que obrin. Senyora Pepita, sí que ve d'hora. És que quan un té una botiga tot són obligacions. Doni'm, doni'm. El carnet. El carnet, el carnet. Doni'm el carnet. Ja està. Però què has fet, home? Ai,
I ara què faig sense carnet? Ja sabia jo que les pifiries, és que ja ho sabia. Josefina Frontissa Salabert. Vota! Vota! Compte bé els vots, eh? Domingo Morell Serratosa. Vota. Encarnación Rodríguez Moreno. Vota. Té. El carnet, sisplau. El carnet, sí. Coi, no el tinc. Doncs sense carnet no pot votar. Et juro que el duia. Em deu haver caigut a la botiga. Torni, torni quan vulguis. Estarem aquí tot el dia. Molt bé. Antonio Trinxet Moragas. Vota. Què fas tu aquí, pallasso? Escolta'm, tu has vist el meu carnet d'identitat? Jo? No, no. Ja en parlaré amb tu, jo. Del cartell i de més coses. Eleccions del 36 ens vas filmar la mare i a mi. Jo no podia votar, però vaig voler acompanyar-la. Com vols que m'ho vulguis dir? M'has de prometre que no em tornaràs a fer patir. Mai més. T'ho prometo. El dia de les eleccions va transcórrer sense gaires entrebancs. Aquella nit, tothom estava pendent dels primers avanços de resultats. Guanyés qui guanyés, d'una cosa estàvem segurs. Tothom hi havia guanyat, perquè havíem recuperat el dret d'expressar-nos en pau i en llibertat. Mientras esperamos la comparecencia del ministro de la Gobernación, seguimos ofreciéndoles avances de resultados en distintas localidades de Cataluña. En los municipios más pequeños... Mireu, aquest és el poble on vaig fer el míting. Oh, no hem tret ni un sol vot. Llàstima. De la provincia de Barcelona. Las de menor número de habitantes, que son, obviamente, las que primero han cerrado el escrutinio. El meu Ramon, per què no torna? Ell i la Isabel són al partit, esperant el recompte. Trigaran. Ha estat una bona idea. Ens ha anat bé caminar una mica. Una nit molt agradable, oi? Ja t'he dit que per mi no et preocupessis. Podia haver agafat un taxi. No, volia venir amb tu, com ho hem fet. Caminant, com una parella d'enamorats. Potser t'hauries estimat més quedar-te al partit, per veure si finalment has tret l'escó. Amb aquests escons que ballen no se sap mai. Ara és que sí, 10 minuts més tard que no. Seria perdre el temps. I quan se sabrà? Demà, suposo. Tindria gràcia si sortís, perquè et prometo que no m'ho esperava. D'una banda m'agradaria, però de l'altra... Per això no has de patir gens. Si trec l'escó, hi renunciaré, ja ho tinc decidit. Ho dius de debò? Sí. Tu i jo hem tingut poc temps per poder estar junts. I no penso desaprofitar ni un minut més. Pugem. Què penses? Totes les coses que encara no hem fet. En els viatges que m'agradaria que féssim junts. En les hores que voldria passar al teu costat. En tot el que encara no ens hem dit.
tot el que encara ens falta per descobrir en una nit com aquesta. M'has promès que a partir d'ara prendràs la vida d'una altra manera. Faràs bondat i descansaràs. Em preocupen les botigues. Jaume. En Jaume és un bon noi. No tingues paciència. L'has d'ensenyar i fer-li confiança. Potser algun dia el Jaume et necessitarà. M'has de prometre que estaràs al seu costat. Que no deixaràs que s'ensorri. Esclar que no. I tu a la Núria. Però això no passarà mai. Perquè els nostres fills ens tindran sempre. I tu a mi. Sí. Sempre. Mira. Demana un desig. Ja ho has fet? Sí. Que sempre recordem aquesta nit. Com ens hem estimat. Com ens estimem. Els desitjos no s'han de dir en veu alta. Besa'm.